El que farem és presentar-vos primer a les 3 experiències i llavors cadascun d'ells us explicarà una mica com funciona, quines són una mica les intencions i les virtuts i desvirtuts de cada un d'aquests projectes. Ens presentem, jo sóc el Manolo Cortés, treballo a l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Martorell i ell és el Marc Ubiols, que durant el procés de creació de les pistes d'esquate estava a la junta directiva de l'entitat que van crear per tirar endavant el projecte. I un dia, el 13 de setembre de l'any 2010, parlant amb un amic al carrer, dèiem, ostres, aquí a Martorell no hi ha res per joves, no tenim res, ni l'Ateneu, no hi havia res. I potser ens vam donar compte en aquell moment que ja era hora que nosaltres agaféssim les cordes, les riendes de l'assumpte i tirar-ho endavant. Perquè clar, si ningú ho fa, per què no ho fas tu? Llavors vam agafar nosaltres aquest rol, de fer-ho nosaltres. El dia següent, el dia 14 de setembre d'any 2010, vam anar a veure a la gent de joventut de Martorell i vam explicar aquesta inquietud, que volíem tindre un skatepark. I de primer moment ens van dir, bueno, això és un procés que es porta temps i que s'ha d'anar treballant. Per altra banda, ens van proposar de crear una associació juvenil. És una acumulació de petits fracassos que al final fan l'èxit, perquè clar, tenim clar que l'escola, tal com està plantejada avui en dia, no funciona, no crea persones, crea números. Ningú t'ensenya com fer una organització. Nosaltres vam aprendre sobre la marxa i sobre aquests petits fracassos que nosaltres no podíem aconseguir perquè no sabíem fer-ho, vam aconseguir aprendre i fer-ho. El nostre principal objectiu, que era l'skatepark, ara està fet. És una cosa que ens sentim molt contents del resultat i com vam arribar fins aquí, treballant conjuntament amb les persones de joventut que van estar tota l'estona, s'ha de dir, al costat nostre. O sigui que realment, si unes poques persones decidim fer una cosa, però tots hi col·laborem, això ho fem gran. O sigui que endavant i energia. I és una experiència que, com veurem, també és molt interessant perquè en aquest cas el que fa és implicar joves de 14 a 16 anys, que solen ser una edat bastant difícil per tots nosaltres per poder-los implicar en moltes coses. Són joves en un moment molt específic, diguéssim, de transició, i el que fan és a través de la construcció col·lectiva d'una imatge, ajudar-los a reflexionar sobre quin és el model de ciutat que volen i, per tant, empoderar una mica aquests joves per ser també ciutadans de ple dret i ciutadans empoderats del seu municipi. Un projecte que pretenia, per una banda, arribar a aquesta massa de xavals amb aquestes edats i van participar al voltant, diríem, en una fase més general, al voltant d'uns 600 xavals a partir dels instituts de la zona, més concretament en el projecte d'una manera activa al voltant d'uns 80 i també a partir d'aquí va néixer un grup motor d'unes 5 o 6 persones que són una miqueta els que es van erigir com a representants d'aquest projecte, anant a presentar-lo en els instituts, parlant d'ell als companys, anant a la ràdio a explicar el projecte a Ràdio Sant Boi. Tot plegat, després va tenir l'oportunitat de poder-se mostrar el que va ser el resultat d'aquest mapa de propostes, idees, de sensacions, una miqueta de tot. Vull dir, estava com un mapa una mica barrejat a partir de la pròpia del que aquests xavals volien expressar. Nervi Jove és el que intenta buscar, que aquest jove decideixi sobre una necessitat personal seva i que pugui ser extensible a una col·lectivitat. I amb aquests 6.000 euros donàvem com a màxim 600 euros perquè cada jove pogués fer la seva proposta i la seva idea. Aquesta campanya serveix una mica per donar a conèixer les seves idees, el seu contingut, el que volen fer, el que volen explicar a la resta de joves. I aquest any també hem introduït el vot electrònic. Li diem vot electrònic, però realment és això de fer el like. És a dir, el jove, quan ve a l'assemblea, ja porta a la seva proposta uns quants likes. Per tant, això suma una mica al fet que sigui més popular o més conegut o que sigui sabut la seva proposta. I el que estem fent és això, que entre ells debatin, consensuïn, valorin,
deixin, permetin, jo m'agrada molt la meva idea, però permeto que l'altra també sigui perquè penso que és interessant. I finalment hi ha una votació individual. Passem d'un interès individual d'una persona que, per exemple, li agrada molt la fotografia, a poder fer un curs de fotografia, que pugui ser compartit per altra gent que potser no sabia que hi havia aquest interès, però gràcies a l'interès i a les ganes d'implicar-se d'aquest jove individual fa que hi hagi un col·lectiu interessat en aquesta nova temàtica. Doncs gràcies a tothom per la vostra participació, gràcies per les aportacions. De fet, la Diputació també ens estem constantment replantejant com han de ser les polítiques i com les hem de poder fer, no per als joves, sinó amb els joves també, i ens ajudeu molt amb aquests espais a que també després nosaltres us puguem ajudar a definir-les una mica millor i a fer-les una mica més eficients en aquest sentit.